de Agullana n'hi ha uns que se'n van amb o sigui, eren els homes que no estaven en edat militar, les dones i els nens, per dir-ho d'alguna manera. I els altres, els que estaven en edat militar, que no podien passar de trobar el permís per part de les autoritats republicanes, pugen muntanya amunt, que són el Pere IV, Trabal, el Benguerel, el Gas també. I llavors aquests són els més importants, que si recordeu, segur que recordeu tots aquell poema del Pere IV, que una nit de lluna plena tramuntara amb la carena, doncs van tramuntar la carena des d'Agullana cap amunt fins a després baixar un poblet francès de l'estat francès que tenia les illes. Hi ha moltes aventures aquí. Sí, i els francesos, les famílies, es van portar molt bé, perquè ells, els exiliats, fins i tot els donaven joies o altres valors per un tros de pa, sigui negre o blanc, que era blanc, o xocolata, i ells llavors no els hi agafaven. El govern francès una altra cosa, els va posar camps de concentració, etc., que era sorra i fronteres, però no hi havia allà ni un casalot per aixoplugar-se. Això li va passar al Pere Calders. Sí, però amb Enginy també se'n van sortir. Sí, i tant. És que has dit Sebastià Gasc. Ja sé. Sous les toits de Paris, voilà. Aquest era un periodista i crític d'art, i molt amic del Miró, tot el que tu vulguis, però noi, el Paral·lel, també crític de varietés. És el pobre, quan s'ofegava a Roissy, s'anava a oxigenar-se a París, amb les lluentines, les plomes... Per què? Perquè mig Paral·lel s'havia exiliat també a Pigalle, comprens? O sigui que té tot. Els nazis a punts d'entrar a França, què més necessites per una sèrie? Tens nazis, tens plomes, tens amors, tens desamors, tens l'aventura, tens... Ai, sembla que estigui en un mercadillo, niña... A veure, aquest és el meu enamorat. El Trias i Peix, el Slender català, deixeu de fer el que esteu fent i aneu a veure Ciència Ficció TV3, el Slender català. Aquest va ser el que va trobar els diners perquè poguessin aixoplugar-se intel·lectuals catalans i castellans al Xató. El Xató de Rossi. Però és que aquest, deixeu-me dir, m'ho deixes dir? Treia a gent de les txeques, entrava a les txeques i deia als de la FAI, tu, aquest no ha d'anar aquí, fora, aquest va fora. Era un fervorós catòlic, I també després hi va salvar capellans i monges durant la Generalitat Republicana. Però és que després va i treu dels camps de concentració a desenes de milers d'interns. M'entens? De l'altra... O sigui, és que per mi és tot un senyor i no va tornar mai aquí, Gràcies a una fundació li van fer unes entrevistes i ha sortit aquest llibre, que això és del Quim Torra, editorial. Ja està, és que ho havia de dir. Jo també he de dir que a part d'ell, del Trias i Peix, hi ha un altre personatge de la Generalitat, del govern de la Generalitat, que és el conseller de Cultura en aquell moment, que és el Carles Pi i Sunyer, també tot un senyor. És un senyor. Per les fotos que hem vist. És un senyor de Barcelona, és un senyor... Havia estat alcalde de Barcelona i amb un 155 el van treure i van posar el Pic i Pont. I llavors, ell era de la família empordanesa, però vivia a Barcelona i era el que es va preocupar perquè sortissin, hi hagués uns mitjans en un moment que no hi havia vehicles, no hi havia combustible, era un caos, que sortissin els escriptors. De manera que jo crec que, segons algú... Estava a partir o què? Sí, és veritat. Ell ha mirat. Aquí, això era... Estem a Palau Robert, però això era la Conselleria del Departament de Cultura. En un dels despatxos, a l'altra banda, hi havia el despatx del senyor Pi i Sunyer, era on rebia els escriptors. Setmanes abans ja tots molt preocupats per com havien de marxar. Ell va ser qui es va preocupar que primer de tot marxessin el Riba i el Pous i Pagès, el president i el vicepresident de la Institució de les Lletres Catalanes, i podien ser els que patissin més quan entressin les tropes feixistes, i després va ser el que es va preocupar que hi hagués un triobús i un camió, i que anessin a algun lloc, anessin tots llavors al Mas Perxés. O sigui, va organitzar la sortida dels escriptors i també va estar al Mas Perxés. Les memòries del Pi i Sunyer explica com des d'aquesta cantonada, que tenia el seu despatx aquí a la cantonada, veia com fugia la gent.